Hola, sóc la Maria Oliver i avui us vinc a explicar el meu treball de recerca sobre les cardiopaties congènites. He estructurat el meu treball en dues parts, la part teòrica i la pràctica. En la primera, he fet una petita introducció sobre el cor i els diferents vasos sanguinis del sistema circulatori. Aleshores, ja he començat amb el tema principal, les cardiopaties congènites. He fet una exhaustiva recerca dels diferents efectes cardíacs donant resposta a les preguntes més freqüents. De què tracta la malaltia, quins símptomes presenta el pacient, com es detecta i, finalment, quin és el tractament que es du a terme per tal de solventar el defecte. Per últim, he cercat informació sobre en què consisteix una bona alimentació i què recomanen els experts per tal de mantenir-se en forma. En la part pràctica, he explicat el meu cas personal sobre la cardiopatia que vaig patir jo, un conducte arteriós persistent. També he elaborat un pla de dietes i exercici apte per a persones amb cardiopaties. Per últim, he creat un conte infantil per tal que els més petits puguin entendre què els hi passa. Quan vaig començar el meu TDR, em vaig plantejar una hipòtesi. Si els hàbits saludables, com una bona alimentació i la realització d'exercici físic, incrementen la qualitat de vida dels pacients amb cardiopaties. La conclusió a la que he arribat després de realitzar el treball de recerca és que és veritat que l'esport i una bona alimentació beneficien les persones amb cardiopaties. No obstant això, considero que uns bons hàbits no beneficien exclusivament a aquestes persones, sinó a tothom. Si és cert que és més important i necessari que les persones cardiòpates segueixin unes bones pautes d'alimentació i esport per tal de prevenir que es produeixin complicacions. Amb la realització d'aquest treball de recerca he après molt sobre no només les cardiopaties, sinó el tipus de vida de les persones cardiòpates. Per això, m'agradaria fer entendre que es pot viure amb un cor diferent, es pot tenir una vida completament normal i si en algun cas no és així, s'ha de normalitzar i ajudar el pacient per tal de poder fer front a qualsevol dificultat. Fins aquí el meu treball de recerca, moltes gràcies.